El Terrassa afronta aquest diumenge el partit més important del que portem de temporada. Diumenge, la Unió Esportiva Rubí visita l'Olímpic en el derbi comarcal de la jornada. Dos equips amb aspiracions d'ascens, tot i que els de Miqui Carrillo estan més obligats a sumar la victòria si no volen allunyar-se excessivament de les places de play-off d'ascens. Ara mateix són setens, amb 39 punts, a 4 del quart classificat. El punt aconseguit a Escó no haurà servit de res si no se'n sumen 3 davant dels rubinencs. L'equip de Martí Cifuentes, però, no ho posarà gens fàcil. És tercer a la classificació amb 43 punts. Pràcticament des de la primera jornada ha ocupat places de play-off i el passat diumenge va donar tot un recital davant la Rapitenca, qui va superar per 4-1. A les seves files hi ha el segon màxim realitzador de la Lliga, Ernest Forgas, amb 13 gols. En l'últim partit en va fer 2. El Rubí, a més, vol venjar-se de la derrota patida a la primera volta quan els de Carrillo es van imposar per 1-2 a Can Rosés. El tècnic del Terrassa tindrà les baixes de Josep i Mario, que continuen lesionats. Juli Serrano encara no té el transfer i no se sap si podrà o no entrar a la convocatòria. Batanero, l'autor del gol a Escó, serà dubte fins a última hora per una bronquitis. Carrillo, però, recupera Pere Sagarra després de complir un partit de sanció. Xavier Bartomeu García serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 5 de la tarda.